Vist l'acord plenari de 27 al dictamen de la Comissió de Cultura i Educació de l'Ajuntament ple variador a favor de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Esta vinculació amb València i el seu Ajuntament es torna a veure avui amb motiu del seu centenari en la concessió d'esta medalla d'or. Per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana han passat personalitats com a Nicolau Primitiu, Sanchi Civera, Francesc Almela i Vives, Eduardo Primo Llúfera, Xavier Casp, Carles Salvador o Joan Lladró. Cada un, des de la seva pròpia òptica, han contribuït al valencianisme i amb aquest reconeixement també volem agrair-ne la seva dedicació. De res valdran disputes estèrils si el valencià acaba convertint-se en una peça de museu. Si de veres el nostre objectiu és contribuir a l'extensió i utilitat de la llengua, caldrà que entre totes i tots pensem les fórmules per a fer-ho possible i treballem colze a colze per a que siga una realitat. Ja les tengo todas.